Aquestes torres, al pas del temps, si el lloc no és un emplaçament important, s'acaben degradant, podrint, i s'acaben esborrant aquesta traça de la torre com a tal, com la podem veure avui dia. Què ens queda? Doncs aquests forats de pal, que heu vist també a les imatges, i que moltes vegades per nosaltres eren una mica difícils d'entendre per què servien i què hi feien. No? En aquest sentit, el que és aquest exercici de construcció d'aquesta torre, més enllà de poder-la ensenyar al públic i de com devia ser en aquell moment, també ens serveix per entendre com es va construir i quines són les evidències que deixi i per què les deixa. No? En aquest cas, la pròpia construcció ens ha servit per determinar que aquests forats de pal, que solien oscil·lar entorn d'uns 20 centímetres de diàmetre per uns 20 centímetres de profunditat, evidentment no suportarien, com hem vist, unes estructures en vertical, com era la primera hipòtesi que tothom coneix, sinó que el que hem pogut veure amb aquest procés de construcció és que aquests forats hi hauria col·locat uns posts, uns pals, que el que farien seria evitar el desplaçament de la pròpia estructura. Quin desplaçament? Fixeu-vos que la roca natural gairebé mai és plana i sabem que no la picaven perquè era una cosa que costava molt, tant d'esforç com de temps. Per tant, no s'hi gastaven gaire, no s'hi trencaven gaire el cap i, per tant, els era més interessant poder-ho anivellar amb les mateixes fustes més que no pas començar a picar la pròpia roca. Val? Per tant, si l'estructura l'anivellàvem amb les mateixes fustes, posant troncs més gruixuts o cantó més desnivell, ja evitem una mica aquest procés de que se'ns desplaci. Evidentment, aquests forats hi ajuden, aquests pals posats ajudaran a que la torre no se'ns desplaci cap al cantó que té més desnivell. Però el que sí que té és més important és que aquests pals el que fan és evitar que aquesta estructura es comenci a cargolar, a vinclar sobre ella mateixa. Perquè, com us he dit abans, a Lima, aquestes torres estaven fetes al mateix moment sobre el terreny. No es tallava la fusta, es deixava reposar i llavors es construïa, sinó que quan l'exèrcit arribava a un punt que era bo d'observació, el que feien era tallar les fustes del bosc més proper i començar a construir i aixecar aquesta torre. Per tant, fusta verda. La fusta verda té, evidentment, aigua, té humitat a dintre, i en el procés de secat el que fa aquesta fusta és doblegar-se, també depèn de l'espècie, i llavors a perdre escorça, que és el que hem pogut veure aquí. Fixeu-vos que en la major part dels troncs s'ha perdut l'escorça i concretament han començat a aparèixer, fixeu-vos, unes esquerdes a tots els troncs. Val? Tota la fusta, quan s'asseca, li passa això, precisament perquè perd aquesta humitat, la matèria es contreu i moltes vegades el que fa això, si mai heu deixat una fusta per casa o graig on sigui, s'acaba doblant, oi que sí? Per evitar precisament aquests moviments i aquests desplaçaments és el que són aquests forats de pal i que és el que trobem. Més enllà d'aquests forats de pal, heu vist les imatges que hi havia com una mena de retalls, de regarons, en formes quadrades o de formes circulars, que això generalment sempre apareixen entorn d'aquests petits forats de pal i que seria al cap i a la fi les restes de l'empalissada de fusta. En aquest cas, l'hem fet quadrada perquè aquí ens vam basar bàsicament amb la pròpia roca mare, no la vam treballar tampoc excessivament, vam aprofitar les diàclesis naturals per poder assentar, clavar allà on es podia la palissada aquesta de fusta i per tant tenir un recinte tancat. Val? Com transmetien els senyals? Evidentment, algunes pel·lícules surten sempre que fan senyals de fum i amb foc, podria ser una opció sempre quan es dugués a fora, en aquest petit recinte entre la torre i la palissada, però el més senzill és amb corn, a través de senyals acústiques. Aquí es va realitzar també un experiment, no recordo si va ser el 2015 també, o 2016, el dia de Sant Jordi, que també va venir un especialista en música antiga, no més clàssica, sinó fins i tot ja de prehistòrica i d'època romana i també medieval, que va tocar diversos corns i vam comprovar que realment a certa distància es podia seguir molt bé i definir quin so era. De fet, quan pugem a dalt, avui és un cap de setmana, si vinguéssim un dia entre setmana, sentiríem totes les fresses dels polins industrials, fins i tot del tren que passa pel cantó de Manlleu i se'n va cap a Vic. Val? Per tant, aquesta transmissió sonora avui dia encara hi és, tot i que no sigui de la mateixa finalitat. Val? Com us he comentat, Lima, la torre està feta sense cap clau, només tallant el que són els troncs amb els encaixos, sobreposant-te uns sobre els altres,
i la pròpia estructura seria autoportant. Per tant, què vol dir? Que tots els pesos dels troncs de fusta, un sobre l'altre, el que fan és que s'aguanti l'estructura i, per tant, no ens caigui cap a les bandes. Aquesta, com bé sabeu, és la muralla que originàriament es construeix en el període visigòtic. Tindríem una primera fase de construcció amb aquella torre primera d'allà, de llevant, tot el traçat de muralla, que sembla ser feta al mateix moment amb diversos equips, és a dir, no comencen d'un cantó i van fent fins a acabar a l'altre extrem, sinó que diverses persones, grups de persones, van treballant al mateix temps. Fruit d'això es pot veure que hi ha punts en les pedres, se superposen d'una manera una mica estranya allà, també aquí darrere, i fins i tot utilitzen materials diferents. En aquest cas veureu que hi ha trams que utilitzen més còdols de riu, d'aquests granítics, i d'altres que simplement és la pedra local d'aquí sobre. Més enllà d'això, el que trobem és també del període visigòtic, aquestes torres que us comentava, aquí la tinc parcialment tapada, no? Vull dir, aquí sota encara continuen les traces, ens surt més aquest tram de mur, aquí seria la projecció de l'exterior d'aquesta torre, i tindríem una projecció també interior. Val? Això en alçada s'ajuntaria i donaria una solidesa a l'estructura. Què no n'hem parlat i que també és interessant, i de fet tampoc ho podem veure ben bé aquí, és que aquí als vostres peus, a la zona on estem ara, hi hauria una necròpolis també d'època visigòtica. Però com que és això, pertany a la cronologia visigòtica i no és tant d'època carolíngia ni de la muralla, doncs no l'hem deixat explicar, però sapigueu que aquí als vostres peus és on hem documentat també una necròpolis d'època visigòtica, que n'hi ha poques, de fet, al país. Val? Anirem seguint cap a baix, però les restes d'època carolíngia. Aquí heu viscut de forma més o menys en directe aquest desnivell que us comentàvem en una de les primeres diapositives de la muralla, aquest desnivell de la zona est amb la zona oest, aquí és molt pronunciat. Fixeu-vos que també és on coincideix on hi ha aquesta torre, que és la que datem de la fase carolíngia, perquè és la que a nivell de sistema constructiu és diferent. Fixeu-vos que la que hem vist abans era un mur que tenia la forma de U, en canvi aquesta és tota una estructura que, quan la veiem per dintre, estarà tota plena de pedres, o sigui, no és buida per dintre. Val? I fixeu-vos la dimensió que té. Seria encara més alta, simplement aquí l'hem deixat a una cota a nivell de consolidació i restauració que fos estable. Fixeu-vos que la part de dalt encara estaria gairebé 2 metres per sobre d'on tindríem aquesta, i hi hem d'afegir encara l'alçat que seria fet amb tàpia per sobre. Per tant, fixeu-vos que és una estructura immensa. Val? Per tant, aquí fixeu-vos que fins i tot hi ha un espai per recórrer al seu interior, que en aquest cas sí que hi hauria un cos de guàrdia, segurament. Val? Fixeu-vos que amb aquest mateix desnivell el que ens està fent és protegir per on heu passat vosaltres, que per tant us podrien llançar coses des del damunt, i aquí on soc jo ja es començaria aquesta mena de camí fortificat, val? Que donaria accés a la poterna, que és aquella estructura, aquella entrada que tenim allà. Val? Fixeu-vos que si jo anés a entrar a dintre, val? El que estaria fent ara mateix és donar l'esquena en aquesta torre. Per tant, des d'aquí em podria llançar qualsevol cosa. A més, que tindríem encara tot aquest pany de muralla. Val? Fixem-nos també a nivell de trets diferenciadors i que ens servirà per veure el que passa quan baixem un altre cop a baix per observar la muralla, les mides, les dimensions d'aquestes pedres. Fixeu-vos que són molt més grosses les pedres de la muralla que, per exemple, les de la pròpia torre o les del tram final que veurem més endavant. Val? Com us comentava, el camí, com estava fet? Doncs fixeu-vos que aquí el que se'ns ha perviscut fins avui dia és aquesta petita línia de pedres, que la tenim just aquí sobre. Val? Aquí hi hauria el tram de consolidació refet, però fixeu-vos que en els trams inferiors, si aneu baixant, veureu que hi ha els traçats originals. Val? Aquí encara queda alguna resta, a sota de tot. I aquí trobaríem la part, diguéssim, més ben conservada de tot aquest camí fortificat. Val? Si aneu més cap a aquest sector d'aquí, veureu ben bé el que us comentava anteriorment amb les diapositives, on es veu perfectament el tall diferenciador del que seria la primera fase constructiva d'aquest camí cobert i des d'on hi hauria aquest desnivell, aquest salt. Fixeu-vos que, si no m'equivoco, és des d'aquí on soc jo ara,
i l'entrada la tenim aquí dalt. Per tant, fixeu-vos que a nivell de saltar, si això estigués buit, no estigués ple de pedres, costaria bastant. A part, com us comentava, és un salt que ve cara amunt, no cara avall. Sempre és molt més fàcil saltar des d'un lloc que està més alt cap a punt de baix que no pas al revés. Val? Per tant, fixeu-vos que hi ha una certa complexitat defensiva. I no sé si acaba de veure gaire bé, perquè tenim el geotèxtil aquí baix obert, l'estructura faria aquesta mena de ve baixa, que seria un fossat original. Val? Aquí fixeu-vos que les pedres continuen sent grosses, però jo ara tornaré a baixar i ens fixarem amb la part de pedres del final de tot de la muralla. Fixeu-vos que aquí tenim un canvi poc o molt en diagonal. Veieu que aquí tenim tot un seguit de pedres grosses, val? Més grosses. En canvi, les d'aquí sobre, amb dimensions, són cada cop més petites. Val? Aquest darrer tram és el que passa d'aquests gairebé 3 metres, 2,70, 2,90, depenent del tram, a 80 centímetres, que al cap i al fi són aquests 4 pams d'amplada. Aquí és on vam trobar també aquest diner malgorès i restes d'aquestes puntes de ballesta i de fletxa escampades per aquí, que evidencien doncs, aquesta fase final, aquesta destrucció, amb què acaba finalment l'esquerda. Val? Algú té algun dubte, alguna pregunta? Fixeu-vos que acaba aquest tram de muralla, tanca això sí, fins al final del cingle. Val? Més enllà ja és una mica més perillós accedir-hi, però fixeu-vos que ja tenim el cingle que cau sobre el riu Ter. Val? Sí, aquest seria a partir d'un 13-14. Això és original, tot això és original, sí, sí. Les pedres per fer la torre, les vau trobar aquí? Sí, són tot el que és la part de consolidació s'ha utilitzat el mateix material recuperat de l'excavació. I s'ha seguit els criteris de consolidació que hi ha actualment, que és utilitzar materials que no perjudiquin l'estructura original, que puguin ser diferenciats i que puguin ser reversibles. Val? En el cas de que, pel que fos, s'ha de canviar l'estructura o que estiguin causant un perjudici a la part original, doncs puguin ser trets sense destrossar la part original. Val? I al mateix temps aquesta part refeta, que és la que veiem allà a sobre, permet també la continuïtat. Si mai, per exemple, volem igualar, des d'aquí es veu la part superior amb la que ens falta de la part exterior, doncs es pugui fer. Val? Sí? La diferenciació, no sé si us heu fixat, és a través d'una petita malla de color blau, veureu que surt com unes cosetes blaves, és, de fet està fet expressant que es vegi poc, és la zona, diguéssim, d'allà cap amunt és nou, i l'original és de la malla blava cap a baix. No. Sí, bueno, us he explicat els secrets. Doncs, si ningú té cap dubte ni pregunta, intentarem accedir per la part superior i veure la muralla. Aquí el que tenim és precisament una de les últimes fases que us he comentat i que s'ha aconseguit fer de restauració de la muralla i que és probablement o singularment adscribible a la cronologia d'època carolíngia de la muralla. En aquest cas, fixeu-vos el que us comentava amb les diapositives, tindríem el recinte interior de la torre amb aquest petit espai, que en aquest cas amb el procés de consolidació l'hem omplert de graves per evitar el seu degradament. Heu de pensar que originàriament al fons hi hauria aquest morter de calç que té propietats hidròfiles. Val? El traçat original de la muralla, en aquest cas que ho veieu molt petitó, és perquè han aprofitat per fer aquest espai per menjar-se una part de la muralla. Fixeu-vos que l'omplada original de la muralla visigòtica serà aquesta i serà la que continuaran utilitzant més endavant, els carolingis i fins i tot en època feudal. La diferència, com hem vist amb les altres torres d'època visigòtica, que eren com grapes agafades a banda i banda de la muralla, fixeu-vos en aquesta torre, que és molt gran. Us imagineu que aquí sí que hi pot haver, en alçada, una estança pels soldats per vigilar, inclús podien haver-hi espitlleres per poder doncs, tirar a la gent que estigués entrant en el poblat, etc. Per tant, fixeu-vos que és una estructura massiva, estava feta expressament. Per tant, la importància d'aquest lloc a nivell estratègic i a nivell militar en època carolíngia existia. Aquí als vostres peus és aquella ceràmica que us ha comentat Lima, que era la citra carolíngia, ens va ser trobada aquí. Altres restes, perquè tenim més d'un exemplar de citra, allà només n'heu vist un, el que tenim diguéssim més sencer. Però amb les darreres campanyes d'excavació hem trobat dos altres becs vessadors, que és la part diguéssim per on s'abocava el líquid, que han estat trobats en aquest espai de just aquí davant. Val? Per tant, fixeu-vos que l'entorn d'aquest lloc és on ens apareixen més restes d'aquesta fase d'època carolíngia.
Aquí es pot veure la part que encara no tenim consolidada, que és el que ens faltaria fer de la muralla, que tancaria fins a baix de tot, amb la poterna, que sí que la tenim consolidada, els llençols de geotèxtil que cobririen l'àmbit 30, que és aquesta estructura que us he comentat amb les diapositives, que en època visigòtica i en època carolíngia seria el final de la muralla, i el darrer tram, que hem vist per fora, que és per on millor es veia, la fase final d'època feudal, quan es tanca definitivament tot el cingle de punta a punta. Val? I des d'aquí fixeu-vos també el traçat del camí fortificat, que és el que protegiria la pròpia torre, que portaria i que donaria accés en aquesta entrada secundària, que és el tram que hem refet aquí als vostres peus. Val? Per tant, una mica aquestes són les novetats i són el que podem definir clarament, que són les fases d'ocupació del període carolingi de la muralla de l'esquerda. Tampoc ens hem comentat, però sí que baix, aquest nivell on hi ha el camí fortificat, és on s'han trobat aquestes ceràmiques espatulades, però en aquest cas ja no són formes, són fragments, val? Que també ens evidencien el nivell de circulació de l'època carolingi en aquest moment. Val? Dir-vos això, que el que tenim fet fins ara és només una part, ens queda molt més per fer i ens queda, evidentment, les excavacions que pot ser que ens aportin noves informacions. Esperem que definir si tenim seca, per tant, hi havien encunyat moneda o no. Molta gent es pregunta què hi fan aquestes tombes, ja ho veieu, tombes excavades a la roca, val? I molta gent es pregunta què hi fan aquí, enmig d'una plaça, que és una plaça. Heu de tenir en compte que són moments cronològics diferents, val? Aquí estaríem a final del segle VIII o segle IX, i això aniria tapat amb unes, bueno, aquestes tombes totes, no sé si ho veieu, que moltes fan com una rebava aquí al costat, aquí... Aquí van amb unes lloses, això amb el temps va perdre el seu fet de necròpolis i es va transformar en una plaça. Per tant, a veure, una de les característiques d'aquestes tombes, les veurem, les més maques són a dintre, ara ho veurem en el recinte aquell, i això va lligat amb la refeta o la reestructuració del poble. En els segles aquest que us dic 8, 9 i màxim 10, començament del 10, aquestes tombes que normalment estan orientades cap a ponent, la capçalera, però aquestes, l'altra variant, és que enfoquen cap al nord. Per què? Perquè simplement estan aprofitant una de les diàclesis del terreny, un vell natural, i fixeu-vos que unes van cap aquí i les altres van cap allà. Algunes tenen la capçalera recta, les altres tenen la capçalera doncs, en forma quadrada i amb les espatlles, això depèn. Les altres són arrodonides. Per tant, aquí el que tindríem és necròpolis d'un bon primer, després tindríem, a veure, en el segle XI ja, que és quan es fa una gran reforma de tot aquest poblat, i és quan es fa aquesta església nova, val? La de l'XI, si us hi fixeu, té les característiques de tot el carreuat bueno, romànic, del romànic lombard típic d'aquí de la plana. Per tant, el que tindríem aquí és que en el moment en què el bisbe Oliba, que és el que tenim, havia de venir a consagrar, fan aquesta església, la gent del poble fan l'església, fan aquesta mena de paret, però hi era, limiten la necròpoli, tros que tenim aquí, que ara hi anirem, i a l'altra banda. I això ho transformen en plaça, en la qual li donen tota una sèrie de diferents estances, no? Que la majoria són o magatzems o coses d'aquest tipus. Per tant, en aquí el que tindrem és el poble ja dibuixat, estructurat, tal com era, bueno, i com va arribar fins al segle XIII, inicis del XIV, en què va ser destruït. Però tingueu en compte que la necròpolis anterior era molt més ampla i que segurament hi havia quatre cases al voltant, vull dir, o que no estaven aquí. Aquí n'hi ha algunes de destrossades, però la majoria es veuen bé, són fondes. Algunes que van poder excavar, sobretot a l'altra banda, contenien dos esquelets, una sobre dels altres, o algunes fins i tot tenien un crani agafat així, mirant-se'l, o sigui que devia ser d'algun avantpassat, i llavors el que fan és arrambar els ossos
posar-ho junt, i la prova precisament de que la església és posterior és una prova totalment arqueològica, són els estrats. Aquí teniu una tomba del segle IX, posem-hi, dic IX per dir alguna cosa, i bueno, ara us explicaré el perquè de les cronologies, i una paret amb el carreuat clarament del segle XI, o sigui que correspon amb això. Llavors, els que sou aquí ja ho podeu mirar, a dintre de la església hi ha un altre absis que correspondria a la primera església de... un altre absis, perdó. És la part... vigila, eh? Que li correspon a l'església del segle X. No les vam poder excavar nosaltres. Això ho vam trobar així, eh? Dic malauradament perquè, clar, no hi hem pogut fer anàlisis, ni tenim els ossos, ni res. En canvi, aquí darrere, ara us ho explicaré, hem trobat tota la seqüència. Perquè heu de pensar que això anava tapat amb lloses. A sobre de les lloses s'aprofitava la base de la llosa, quan ja estava ben plena, eh? La tomba. Fixeu-vos que us he dit, n'hi poden haver dos, o n'hi poden haver tres, o inclús reaprofitar, si cal. Doncs a sobre de la llosa s'aprofitava com a base per una altra, per una altra tomba. I aquesta altra la feien amb lloses, val? Tornaven a ficar-hi gent i al final ja amb terra o el que sigui, o sigui, hi havia diverses capes. És clar, nosaltres ens ho hem trobat directament així. Fixeu-vos que segueix la gran diàclesi que travessa també la església. Per cert, que dintre la església també hi ha tombes, però són de nens petits. I aquí, en aquesta part d'aquí, també hi ha tombes. I aquesta part que hem passat ara mateix, quan tornem ja ho veureu, també hi ha restes de tombes. El que passa és que hi passem tant que arriba un moment que està mig desfet. Bé, aquí el nivell era allà, ho veieu? Allà que hi ha l'arbre, aquell nivell verd d'allà. Allà ja hi ha tombes, o sigui, nosaltres hem fet la meitat de la necròpolis. Ho hem fet expressament perquè aquí volíem excavar-ho, fer-ho bé, i donar pas que s'ampliés, però tampoc hi ha necessitat de treure-ho tot, per diverses coses. Primera, ja tenim la informació que volem, que ara us la diré. I segona, home, en l'arqueologia cada vegada hi ha més tècniques, cada dia canvien les coses, per tant, és possible, jo espero un dia que aparegui allò de poder anar amb un aparatet. No sols com el georradar, que et llegeixi, sinó que t'ho ensenyi tot, no? I potser no haurem d'aixecar. Molt bé. Aquí vam trobar tres o quatre nivells. El de dalt de tot, el superficial, aquell que tenim allà, que venia fins per aquí, més o menys, potser algú ho recordarà, bueno, teníem algunes obertes, aquestes d'aquí, vam fer tot allò. El de dalt, vam començar a trobar, una vegada treta la capa d'humus, sempre hi és, o de terra, vam començar a trobar ossos per aquí per allà, fragments de crani i esquelets, uns tirats cap aquí, els altres tirats cap allà, molt mal posats, i sobretot capes de calç, o sigui, restes de calç, com pasterades. Llavors, traiem això, bueno, traiem, vam agafar, identificant els esquelets un per un, és que jo dic que així es traiem i sembla que no, ja sabeu com ho fem, no? Aleshores, a sota resulta que n'hi havia uns altres que estaven més ben posats, tots orientats cap a ponent, val? No tan fragmentats, ni molt menys, i amb grups, perquè tot un plegat estàvem excavant i us diuen, mira, aquí n'hi ha dos, ja els van batejar, és a dir, aquí estan junts, estaven així i com mirant-se, no? I amb el cap reposant amb una pedra. Doncs, bueno, el Romeu i Julieta ja van quedar batejats. Però és que al cap d'una estona, uns altres diuen, bueno, i aquí n'hi ha tres, ja tothom va riure. I, no, és clar, però és que vam anar trobant grups de gent. I, és clar, a l'analitzar-ho, s'ha pogut determinar el grau de parentiu, perquè se'ls ha de fer ADN, llavors alguns eren probablement doncs, una mare, un fill, o sigui, hi havia molts adolescents. O sigui, la característica d'aquest tipus de gent és molt diferent de la dels altres, però bueno, vam anar trobant grups, però deixeu-me acabar d'explicar el procés, no?, d'excavació. A sota d'aquests començaven a haver-hi ja pedres i lloses. Veieu el que queda aquí, aquestes tretes? Res, que en queden quatre. Una allà, una altra allà, és que esclar, això, allà hi ha com un forat, que és una tomba. Bueno, doncs, hi havia les tombes de llosa. O sigui, vam començar a trobar més escadusseres, perquè estaven molt xafades per el que havia vingut després, però, bueno, lloses, mig esclafades, i a sota de les lloses, naturalment, doncs, tombes antropomorfes, que quan hi ha la roca queden així, però quan és terra
doncs són inhumacions directament en el terra, però també en forma. I quan no se'ls hi pot fer la forma antropomorfa, per alguna raó, el que es fa és capçalera rodona i se'ls hi posa una pedra aquí i una aquí. O sigui que la idea és evitar, suposo, el moviment. Com a vegades s'ha trobat també això, com un coixí, una pedra que els hi fa de coixí. Per què? Perquè els hi aixeca el cap, diguem, val? Bueno, els aixeca al revés, en lloc de fer així, que quedaria el cap normal, se'ls hi posa així. Per què? Per evitar que la mandíbula caigui cap aquí. Perquè si queda així, el que sol passar és que la mandíbula la localitzem aquí i moltíssimes vegades també, no ha set aquest cas, però a vegades quan excaves a necròpolis o així, et trobes que han remenat, mira, Santa Maria de Lluçà, per exemple, els esquelets estaven, bueno, d'aquí, de cintura en avall, eren sencers, i a més, amb, a Lluçà, estic parlant ara, amb els ossos del cap, el crani, tot posat aquí i tapat, i a dalt estava tot remenat. Per què? Perquè la gent buscava la moneda, que se sol posar a la boca. I com que cau, on se'n va? Entremig de les costelles. Per tant, tot això... Però quina gent ho va remenar, això? Doncs gent del segle XI o del segle XII, o sigui, els mateixos monjos o obrers que feien al monestir de Lluçà. Era una violació de tomba, si voleu vosaltres, o una remenamenta també de segles. Això ho podem determinar. No és el cas aquí, eh? No és el cas. Aquí què vam trobar? Doncs aquestes tombes posades allà. Per tant, fixeu-vos que us parlo bàsicament de tres nivells, que el de sobre poden ser quatre. I quan vam fer les datacions, bueno, ja ens ho vam pensar, no? Aquestes, les de sota, doncs se'n van a això, més o menys sempre dèiem segle IX, però alguns han sortit de... Ja, ara que no torni a dir bestieses, ja, perquè no, de final del 8, eh? Vull dir que s'avenen amb les datacions 780, hi ha un marge, sempre, amb el carboni 14, sabeu que hi ha un marge més o menys, cada vegada l'estan escurçant més, però depèn. 780 fins al 900 i pico, això era el més normal, molt bé, ens queia igual que allà, seria el de sota de tot. Llavors, les altres, les de caixa, de lloses, aquestes solen ser de cap al segle XI i s'avenen amb la construcció de la Iglesia i la reforma general del poblat, val? I els altres, doncs, que eren a sobre i que tenien calç i que estaven tots plegats i que d'això tothom va dir, ai, la pesta. Doncs sí, la datació que ens van fer equival a mitjan del segle XIV. Sí, sí, vull dir que a més ho tenim corroborat amb dades d'això. Ara sortirà un article a l'AUSA també d'això, de la pesta i tal, i hi ha l'exemple aquest. Llavors, què més us podria dir d'això? Ah, sí. Una altra cosa, no són d'aquí, però us ho volia comentar perquè ho trobo molt curiós. També hem fet anàlisis de carboni 14, sabeu que us he comentat abans que hi ha una altra necròpolis que ens va xocar molt. O sigui, quan fèiem la muralla, a davant de la muralla van sortir uns quants morts. Bueno, i n'hi ha més, per això ho tenim molt tapat. Eren diferents d'això, bueno, diferents, aviam, eren... La tipologia de la tomba, els morts són gaire diferents, els esquelets. A veure, aleshores, aquesta tipologia la veiem amb lloses, la veiem diferenciada, i una de les d'això, de les analítiques d'ADN i també de C14, ens van donar una cronologia molt més enrere. O sigui, ens dona 600 i pico, vale? I, o sigui, ens n'anem a època visigòtica, i un d'ells va donar, perquè fan molt analítiques, no em digueu pas de què, perquè amb l'ADN, procedent de la zona est, concretament d'Ucraïna, va dir en Carles Lolobeza. O sigui que les migracions venen de lluny. Vale? Aleshores, aquests d'aquí sí que us en puc dir més coses. Les diferències dels esquelets són molt fortes. Els de sota de tot, per exemple, aquests de les tombes antropomorfes, que es corresponen amb aquells d'allà, són elements grans, molt sapats, ben alimentats, i això ho dic perquè se'ls hi han fet anàlisi. Els carolingis, exacte. Aquests, bueno, i són soldats també, i menjaven sobretot amb dieta de carn, vale? O derivats làctics. Això se sap per a les analítiques que es fan al moll de l'os, que se sap la dieta, se sap tota una colla de coses.
Els que anaven més amunt, una característica, sobretot els de la pesta, eren molt joves d'edat, o sigui, excepte algun de més gran que devia ser mare o pare o parent o el que sigui, però un promig, bueno, molts adolescents de 17, 18 anys, 20 anys màxim, noies ja que havien parit en aquesta edat, vull dir, seguríssim, però a més com prims, més que prims, molt més baixos que els altres. O sigui, gent que quan van patir la pesta ja feia temps que menjava malament. Perquè què menjaven? Sí, dieta totalment diferent. És dieta, diguéssim, cerealística, que aquesta la veiem a partir del segle XI-XII, que equival amb la rotulació dels camps, també hi ha tota una sèrie de coses, però una ingesta de carn mínima, o de formatges o derivats làctics. Aleshores, això, el que vam veure en els del nivell superior és que estaven subalimentats i que, per tant, la pesta va actuar a sobre d'una població que estava com més esquifida, inclús, perquè és clar, amb les generacions, això ja sabeu què passa, si es menja bé, es va passant, si no, doncs... O sigui, no és que quedessin més alts o més baixos o més forts o més d'això, és un tema d'alimentació. Mireu, això és una torre... carolíngia, au, ja està. No, a veure, ho veieu que és més o menys circular, val? És circular, vaja, fa 5 metres de diàmetre, sempre ens havia xocat molt, hi han restes com d'encaixos, de tant en quant, aquí no es veuen tant, però cap allà, darrere, hi ha zones... Aquí n'hi ha un que és clarament picat, ara perquè s'hi ha posat herba i de llonsi s'ha tornat a emplenar, o aquí. Aquí n'hi ha un altre... Bueno, aleshores, això el doctor Reyes ho va veure molt clar. A més, la situació també és claríssima, perquè si us hi fixeu, mira, ara sí que podem veure amb tota claredat el turó aquest que us deia de la Roca del Porpiol, és aquest d'aquí davant, el veieu? L'altra banda del riu, el turonet, i a darrere hi ha Sabassona, el castell de Sabassona, val? I encara més enrere trobaríem Sant Llorenç. Ho veieu allà? Allà també, que hi ha unes antenes a darrere, en l'última línia. I aquí a l'esquerra, a darrere Santa Magdalena, més enllà, trobaríem el castell de Savellana, que comunica, triangula, amb la Roca del Porpiol i amb l'esquerda. Per tant, per aquest cantó, claríssim. Per allà, em sembla que ja us he pas de dir totes les coses. Abans tomaria la Maria... no tomaria. La Maria Castanyer, que no se'n té, aquí. Tomaria, em deies, no et veia. Al Puigcebró. Que hi devia haver alguna cosa, però us diré un altre lloc, molt clar, la toponímia també ens ho deixa tot, el turó. Aviam, n'hi ha un que es diu La Guàrdia, sí. Sant Miquel de la Guàrdia. Per què es diu La Guàrdia? Guàrdia. Vale. És com si em diguessis allà, anant cap a Centelles, que hi ha el Puigsegordi. Gordi, Guàrdia, altra vegada. Vull dir, tots aquests, esclar, és que hi ha moltes variants, val? Això ens va servir de base per fer, mai millor dit, per fer aquell esquema, bueno, allò, aquell projecte, primer, ho enteneu que ho féssim rodó, perquè això era rodó, però a l'hora de la veritat vam descobrir una cosa, no havia de ser així en absolut, sinó que aquí s'hi posava, ells van treballar a la base, però s'hi posaven els troncs quadrats. I moltes vegades la forma rodona venia donada per un descobriment que vam fer quan ho fèiem. O sigui, no hi ha com la pràctica per fer les coses, que és, poses un tronc a terra i perquè aquest tronc, però baixi, ara això sí és un tronc, vale? Pot anar cap aquí, cap allà, o es pot moure. Com ho faràs? Doncs fas un forat de pal aquí, un altre aquí, un altre aquí i un altre aquí, amb la qual et queda trebat. Però fixeu-vos si en fas un aquí, un aquí, un aquí, un aquí, et pot dibuixar un semicercle. Vol dir que el que veiem visualment, en realitat, estava aguantant una estructura quadrada. I això ens en vam adonar perquè allà en vam fer, de forats. El primer el vam fer mà, i ara us dic la veritat. Però els altres van fer venir a l'Orra amb una màquina de fer forats. Perquè és que és horrorós. Ens hi moríem. I aquesta roca, quan has passat la marga, això és de caldeu. Bueno, torres, aquí, allà, aquí dalt, segurament que també n'hi havien, perquè hi ha forats de pal per aquesta zona d'aquí. Allà dalt és un altre puesto molt probable. A veure, i més que res és fixeu-vos al paisatge.
En aquí es controla tot, allò que us deia per on hem començat la conferència, no? Des dels passos del Congost, val? D'una banda, Oranetes. Bueno, deixa'm acabar els carolingis. Estan trastocades. Des dels passos del Congost, que per això hi ha el Puigsegordi i totes aquestes coses... El què? El Puigsegordi? Esclar, podien fer-ho, esclar. El que dèiem la línia del Ter. Sí, però de seguida avancen. I quan... De seguida avancen i formen un exèrcit per anar cap a Barcelona. I si tu baixes pel Congost, on la ficaràs? Sí, van anar posant tot. Home, clar. I per això nosaltres n'hem fet una per veure quant temps es tarda. Nosaltres vam estar 15 dies sense saber-ne de cap mena, però amb un mestre fuster i 5 persones, diguem-ne, forçudes, no? Però, aviam, això amb un exèrcit que uns tallen i que ja en saben i que són enginyers i els soldats que estan acostumats a fer ponts i coses i tal, uns tallen sempre a la mateixa mida, porten els troncs, els altres munten, què vam calcular, Maria, al final, que es podia tardar 3-4 dies? Encara no. En 3 o 4 dies pots muntar una torre d'aquest tipus. Vull dir, van molt ràpid. I utilitzen utilitzaven, vaja, la llenya, sí, els arbres que hi havia. Bueno, aviam, controlen allà, controlen tot el que és el Moianès, que ja us he dit que baixen normalment per Collsospina, vale? La banda del Lluçanès, clarament que controlen doncs, els meandres del riu i l'entrada que dona el Ter cap al Ripollès, amunt cap a la Cerdanya, que és el que buscaven. I encara controlen una altra cosa, veieu, aquí, cap aquí, que és on es van venir les primeres influències dels greus. Val? En aquí, clarament, si algú vol utilitzar aquest camí, no diria per baix al riu, però per dalt, per aquí Salou o amunt, home, es troba això. Amb una altra cosa que no n'hem parlat, ara buscava el tema de Casserres. Tu sí que n'has parlat una mica. En tot cas, explica'ls-hi una mica, aviam, que pensem que Casserres és una mena de continent, que podia haver-hi un altre exèrcit o alguna altra cosa allà, no? El mateix topònim, com deia abans Lima, dels noms i això, ens indica que ja estem... Avui dia hi ha un monestir, benedictí allà, però en realitat els seus orígens eren un castell. Aquí el nom, el Casserres, vol dir Castrum Serra, el castell de Serra. En aquest cas, directament l'esquerda i Casserres no es veuen, però a través de triangulació, amb Corpiol i Savallana, està aquí darrere mateix. Llavors aquí tens el control sobre la plana, veus, com deia Lima, les vingudes de les tropes que venen del sud i de l'oest i que entrarien cap al nord, cap al cantó de nord-oest, de Girona, etc., per travessar els Pirineus. I aquí aquesta, el que fa és vigilar i avisa les altres fortificacions o posicions defensives perquè amb les vingudes aquí sí que es veurà, però els altres no. Llavors pots fer com una mena de moviment de pinça de tenalla perquè la gent que estigui allà cantonada els hi pot sortir per la rereguarda, per exemple. No? És un tema d'estratègia militar en funció del territori, que en aquest cas està ben pensat. És tenir un as amagat. Directament pel cantó que venien ells no el veuen directament, aquí sí que els veuen, els avisen, i en tot cas, des d'allà els pot anar a atacar per darrere. A més, amb una gràcia, que Casserres és el meandre orientat al revés. Per tant, nosaltres quedem oberts cap al nord, mentre que ells tenen oberta tota la part del sud, vull dir que poden actuar cap a l'altra banda. Sempre hem pensat que aquí, el meandre de l'esquerda, després ve allà aquell altre meandre que hi ha al Pla de Sant Pau, hi és, allà també hi ha d'haver alguna cosa, vale? I llavors ve Casserres, ja. I el Pla de les Llances, aquí ja deixem llançar en pau. No, no queda aquí, però ara em sonava per algun puesto. Bueno, però aquesta trilogia és un conjunt, això, que clarament pot moure un exèrcit. Bueno, gent, i si ho deixem? El temps se'ns ha portat molt bé. Moltes gràcies. Adiós.